La vida acabarà amb mi. De moment, amb tant drama personal i social, ja fa temps que no ric. I això que a la tele darrerament fan molts programes d'humor. I també surten polítics. Jo tinc ja els meus plans fets per caminar sobre segur. Sé que m'haig de morir. I després ja veurem, serà qüestió d'improvisar. He fet molt el ridícul. Sols cal veure com vestia jo als anys 60. I es pot dir que no destaco en res. I algun cop, quan destaco, és per fer el ridícul. Un cop vaig intentar posar-me a cantar i em vaig quedar afònic. No m'entenia ni la fornera ni la farmacèutica. Al final em vaig recuperar, però m'han quedat símptomes. Per exemple, quan parlo amb un funcionari, se m'apaga la veu. He provat d'anar més tranquil quan tinc visita mèdica, però em passa pel cap un catàleg de malalties. I si no acabo a l'hospital, la vida acabarà amb mi. Take it or leave